Els Mossos investiguen les circumstàncies de la mort d'una dona de 63 anys del Pont de Vilomara, que aquesta passada nit ha estat trobada a casa seva, morta, al costat d'un individu que presentava diverses ferides i que ha quedat detingut com a presumpte autor dels fets. Uns fets que han passat al carrer Coloms de la urbanització de River Park, al terme del Pont de Vilomara i Rocafort, però lluny del nucli central. La dona compartia habitatge amb el presumpte autor del crim, de 52 anys, que hores d'ara encara es troba ingressat a l'Hospital de Sant Joan de Déu per les ferides que presentava quan va ser detingut. Els fets van tenir lloc ahir dijous al vespre, quan un veí va sentir sorolls pels vols de les 10 i va trucar als Mossos alertant de la situació. De fet, fins i tot, algú assegura que el presumpte autor podria haver avisat de les seves intencions. És que no ho sabem gaire, però el que vam escoltar aquí, no sé si un veí d'allà estava en el poble i va escoltar alguna cosa que deien o el que sigui, i després també van escoltar que li van trucar a la casa seva, no sé si tenien el seu telèfon de la casa allà de la cantonada o no sé què va passar exactament. Però sé que va vindre un noi i li va dir, tinc la trucada, no sé què, i llavors van anar cap a aquell costat d'allà, cap a la casa de la cantonada. Que la senyora ja et diga, aquesta senyora passava ja a vegades, anava amb un bolso, anava caminant cap allà i la veies a vegades, quan anava a treballar, potser a les 7 del matí, la veies caminant pel matí, a les 7 del matí, caminant per baixant cap al poble sola. Però no sabíem res més. Quan els agents i el SEM van arribar a l'urbanització, van constatar que hi havia una víctima mortal a qui va intentar reanimar sense èxit. La policia no comptabilitza el cas com a violència masclista en l'àmbit de la llar, ja que no es té constància que mantinguessin cap relació sentimental. Tot i això, l'Ajuntament del Pont de Vilomara ha decretat 3 dies de dol. No feien gaire vida social aquí al municipi, els coneixíem de vista, però sí, eren coneguts en aquest sentit. Van estar un temps vivint aquí, bueno, va estar ella un temps vivint aquí i ara des de feia un temps tornava, perquè va marxar entre mitges. Des de l'Ajuntament hem decretat 3 dies de dol per aquest lamentable succés i, lògicament, com no pot ser d'una altra manera, doncs condemnem fermament tant aquest com tot tipus de violència. L'Àrea d'Investigació Criminal de la Regió Policial Central s'està fent càrrec de la investigació per esclarir les circumstàncies dels fets.